tant. Vinga. Qui no estigui dret no es munyirà la vaca. No, aquests nens no estan al dret. Vinga. Muy bien. Carai, Mireia, què has fet? Jana. Unai, De la vaca. Unai, ara vés-te a rentar les mans. Marc, el tren. Así. Seu, Unai. Siéntate. El tren. Agafa. Has munyit, Mireia. Renda la maneta a l'aigua, va. Amb quina? Abro los deditos. Muy bien. Venga. Pobreta. No. Aneu allà, que allà a l'aigua eixugueu-se. Julià Casals, posa't al tren. Ethan, vine. Muy bien. Jana, posa't Sí. al tren. Agafa. Agafa la mesa. Esteu tots barrejats. Has munyit? Sí? ¿Qué sale ahí? Vinga. Què és això, Ethan? Què és? És la llet, eh? Muy bien. Va, Venga. Arnau. A lavarte. Arnau, tira la dona. Ethan, renda't la maneta a l'aigua, que està calentona, va. Teo, home. Mireia. Muy bien. ¿Está? Venga. Molt bé. Siéntate. Vinga. Teo, vinga, Venga. Agafa. Agafa la mesa. ¿Qué sale ahí? ¿Qué es Vist, eso? Teo? La llet. Molt bé. Bernat, Vinga. Aquí ja va preparat. Otra. Aquí amb la Ruth. Ell va preparat Abro ja. los deditos. Abro los deditos. Abro los Amunt deditos. a terra, que hi hagi Muy bien. Venga. aquí va. Molt bé, Bernat. A veure, qui toca ara? Júlia. Júlia. Júlia, va. Vinga, va. Seu aquí amb aquest senyor. Siéntate, cariño. Seu. Patrick, Ay, ets tu el Patrick, oi? Sí, està preparat. Patrick Suárez. Ethan, tu ja ho has fet? Ho has de seure allà, que ja ho has fet. Muy Ethan, bien. Teo, ja ho has fet. Déu-n'hi-do. Otra vez. Abro los deditos. Abro los deditos. Ah, està calenteta l'aigua. Muy bien. Anem a veure I comença l'Arnau, què farem? una tableta i anem a dinar. Siéntate. Mira, guapíssima. Agafa. Agafa. Ven acá. Otra vez. Abro los deditos. Abro los deditos. Abro los deditos. Muy bien. Venga. Siéntate. Por esta mano. Fes molt sèria. Por esta. Vaja. Sí. Una Agafa. mà, que remenarem una miqueta. ¿Qué sale ahí? ¿Qué es eso? Què és això, Marina? Venga. Ara ens Abarte. deixem a baix. Ai, que té mocs, té mocs, té mocs, té mocs. Espera. Siéntate. Laura, tu has tingut? Siéntate, cariño. Vine, Siéntate. no vols? Agafa. Julià? Esta criatura. Muy bien. Tiene las manos agarradas. Va, el Roger! Vinga, va, Roger! Has de... Aquesta que potser no deixa de res de l'estona. Seu! Va, Roger! No, no, no. Agafa. Va, Elda! Otra vez. Què, Xana, vindràs o no? Molt bé, Roger. Va, ara la Martina. Martina! Martina, aquí. Ven, cariño. Roger. Siéntate. Seu, Martina. Oh, també està plorant. Háblame de ti. Muy bien. Està molt bé, Martina. A veure, la Ruth. La rubia está aquí a la mía. Mira, Siéntate. Ok. Siéntate. No, no. Espera que yo quite la mano delante. Jana! Què? Anem o no? T'acompanyo a Munyit? Sí? Sí, vinga. Venga. Ven. Sense por, carinyo. La Elna. Vine, Elna. Dale. La Jana.
fred, pobra. Ai! Elna, mira, toca-li, toca-li. Falta el tira. Tira, tira. No volen dir tampoc. Doncs ja està. Tothom ja està? Sí, ja estan tots. Doncs ja està. Vinga! Què t'ha passat, Elna? Veniu, veniu cap aquí. Veniu. Si té mamelles no pots jugar-ho. Molt bé, sí senyor, perfecte. El pare és el pare. Hasta se aplaude la cosita. Me corre preguntar això. Doncs vinga, cula la paret. La vaquera. Toca la cabreta, mira quina es banya. La vaca és el papa? Una miqueta espantada, Jana, toca la cabreta, va. És una mare? És una vaca? És una mare perquè és una vaca. El Pere també va tenir una nena. I li va posar Bruna. Una cabra. Sí, nena, no sentim. La cabra és conservada com la Toca-li les banyes. No la vols tocar? Doncs pues no la toquis, Xevi, si la vols. Valen? Tocar-li no. Mireia, que la vols tocar? Va, apropa't. No, perquè la pugui passejar com un gosset. Que tenen el pèl. Alejandro, que vols tocar-la? Doncs pues apropa't a la Mireia, si no, no podràs. Queda't aquí. Vinga, molt bé. Jo no estic casa, tot molt clar. Que s'escapen molt bé. Molt bé. Xevi! Que és una mare. Xavi, va, vinga. Xavi, vinga una cabreta. Però que no s'escafen les mans. Mireia, com es fa? Un moment.